Hola a tots, sóc Dolo, clarinetista de l'orquestra del Gran Teatre del Liceu. I com ja vaig fer l'altre dia, avui també estic acompanyada d'un dels meus fills, en aquest cas, la meva filla Nora, que també és estudiant de música. Ens agradaria interpretar-vos una cançó que per a nosaltres és molt bonica i que esperem us servisca per entretenir-vos una mica i donar-vos forces per poder sortir ben aviat d'aquesta situació. Els músics del Liceu estem amb vosaltres. Ànims i molta salut per a tots. La Puerta Violeta de Rosalén.